Busca un lloc tranquil i còmode on puguis relaxar-te i que ningú et pugui interrompre ni molestar-te. Tanca els ulls i visualitza a la pantalla de la teva imaginació una habitació pintada i decorada al teu gust. Amb seients còmodes situats en forma de cercle. Asseu-te en un dels seients. Estigues atenta a les sensacions que perceps. Rep el teu pare i a la teva mare, estiguin vius o no, i convida'ls a asseure's. Si consideres que hi ha altres membres del teu arbre familiar que han d'acudir a la trobada, fes-los aparèixer i fes que seguin. Agraeix-los haver acudit a aquesta trobada i digues que els tornes allò que no és teu i que els pertany a ells. Exposa les propostes de devolució i els motius. Es pot visualitzar els pares o altres ancestres amb una gran cistella on hi vas dipositant cada devolució en forma de paquet de diversos tamanys i colors. Aquests paquets els agafes amb les mans i els vas entregant un a un. Ara visualitza les devolucions. I digues: jo us torno la responsabilitat de la vostra felicitat. De petita em vaig creure poderosa pensant que us faria més feliços. Ara sé que depèn no de mi, que és responsabilitat vostra. Ara sé que no depèn de mi, que és responsabilitat vostra. Ara sé que depèn de mi, que és responsabilitat vostra. Us torno el poder de sanar les vostres ferides. D'adulta he entès que ningú es sana si no és per una feina personal profunda. Us torno les creences limitants que van posar fre a la vostra evolució. Jo em quedo amb el permís de desenvolupar-me plenament en les meves relacions, la meva professió, la meva prosperitat econòmica i creativa. Us torno les armadures que vau posar sobre el meu cor. Per protegir-me de les ferides, però que també m'han impedit donar i rebre tot l'amor que jo i els que m'envolten ens mereixem.
pors. Les vostres fòbies. Els vostres projectes frustrats. Els vostres monstres i fantasmes. Feu-ne de tot això allò que vulgueu. Tornar-ho als vostres ancestres, llançar-ho al foc. Ara és vostre. Us agraeixo l'assistència a tots. I sobretot, us agraeixo haver estat al meu canal per a la vinguda a aquest món. Visualitza com tots se'n van amb allò que els has tornat. Visualitza com marxen. Impregna't d'una agradable sensació de lleugeresa i alliberament. Obre els ulls, estira el teu cos i segueix amb el teu dia.